Tota festa, per a que siga completa, ha de tindre activitats per als més xicotets, i per a ells no hi ha millor manera de divertir-se que els inflables. El diumenge, des de les 6 de la vesprada, la coberta del mercat es convertia en territori infantil amb tot tipus d'activitats per a gaudir de la vesprada del diumenge. Tres inflables per a poder jugar fins que les forces aguantaren, un tirador humà i un circuit amb cotxes eren les atraccions instal·lades. He venido aquí con mi amiga, vamos a subirnos aquí en las colchonetas. Nos enganchan cuerdas y empezamos a saltar dos minutitos y ya nos vamos a, además que hay en bici para pequeñitos que hay allí detrás, tres colchonetas y eso. He venido a la feria con mi amiga a las cuerdas a saltar. Está muy chula y hay cuatro atracciones. A més de feria infantil, es tancava un cap de setmana on les activitats per als xiquets han sigut les autèntiques protagonistes. No seran les úniques. El programa de les festes del parc encara té per davant més dies i moments per a fer jugar i gaudir als més menús de la casa.